senyor president. És veritat que aquests moments tan complicats que ens toca viure fan que isquen a la llum determinats problemes que pot ser de no tindre-los no eixin a la llum. I este és un altre problema, és a dir, una altra escletxa del sistema que queda palès en este acord. És a dir, l'administració té un plus de força i és de coneixement. Per què? Perquè és l'administració i és la gran front aquí, al ciutadà. Entenem, nosaltres Compromís ja fa temps que estem fent campanya també respecte a aquest assumpte, és a dir, que no prescriuen les ajudes dels particulars front a l'administració pública, qualsevol tipus d'administració, perquè el que estaríem demanant, el que estem demanant és aturar una injustícia, és a dir, que el fort, l'administració, la que siga, que té concedit una ajuda que no pot, i no anem a entrar ara el perquè no pot, però no pot fer-la servir, que evidentment el particular, que és el que l'ha rebut, no perga el seu dret a rebre-la. I per tant entenem que aquesta moció el que pretén és que se paralitza aquest termini de prescripció i nosaltres no podem evidentment votar en contra, tot al contrari, estem totalment d'acord amb l'esperit de la moció.